Victòria del Deportivo Ontinyent així al camp del Poliesportiu d'Alcoi per 0-6, que el deixa a un pas de l'ascens a la regional preferent. Tot queda de cara al partit del pròxim cap de setmana a casa contra el Beniarrés. Un partit que pot ser històric per al Club Deportiu Ontinyent. Sí, la veritat és que sabíem que veníem ací al Coi i volíem guanyar de la manera que hem guanyat. La veritat que l'equip està superenxufat i això és la veritat. Sí, així és sempre el dicho, no? Però bueno, l'equip està molt clavat i ja ho has vist des del primer minut. Han fallat unes quantes, però des del primer minut que l'equip volia. Sí, és que és així, no n'hi ha altre. Podem tindre sorpreses i no volem, la veritat que no volem, però bueno, l'equip està conforme està, en aquesta il·lusió, en aquesta gana i aquesta gana de fer gol i estar concentrats darrere, i això és el que toca. Que des de les redes socials, des del club, des de tots, crec que anem a fer força perquè la setmana que ve la Puríssima la vegem com mai. I així, pues bueno, si n'hi ha que celebrar, celebrem en casa, que és el bonic. No, sabíem el partit que anava a ser. De totes formes, han vingut molt concentrats i l'equip ha vingut amb molta ambició perquè mai pots confiar-te contra ningú rival en aquesta categoria. Ells al principi estaven més fresquets i s'ha notat que no volien que es passaven per damunt en sa casa, però al final el treball d'aquest equip s'ha notat, el físic, l'ambició que tenen, tots els jugadors com van a una, i al final el resultat pues, refleja el que s'ha donat en el partit. L'equip, bueno, com tu dius, 13 gols en 2 jornades, no és ninguna casualitat. No és ninguna casualitat que un equip que està a dalt i té l'ascens tan propet i jugar a aquest tipus de partits no és fàcil de gestionar tampoc, perquè te veus molt propet, saps que són partits que has de resoldre sobre el paper i amb facilitat i costa que la gent estiga sempre enxufada. Però l'equip està responent d'una manera espectacular, tots i cada un. La situació en guany no està sent fàcil, perquè hi ha molta competència, hi ha que guanyar el puesto i això costa molta feina, però bueno, encara que siga poquet, quan hi ha minuts, hi ha que eixir i intentar donar el 100%. Ja jo me'n vaig content avui perquè ha fet golet, Enrique Juan també ha fet gol, que s'ho mereix el xaval, que entrena molt bé i no està tinguent molta seguida, i m'ho anem contents i aspecte, sí, claro. Partit plàcid del Deportiu Ontinyent així als camps del Poliesportiu d'Alcoi, 0-6, 13 gols en 2 jornades, el resum del qual els oferim en aquests moments. Thank you.
No, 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 no,